Aquest poema és de Maria Antònia Salvà i es diu Casa Pagesa. Volguda casa pagesa, plaent, com una escomesa, oberta com una mà sempre estesa qui convida a reposar. Com l'herba de fora vila, ets l'amor del soleret. Tens una jove pupil·la i una padrina que fila i aigua que paga la set. De xalés temperolada, acull tothom amatent, tens per tots bona arribada i una cadira cordada on passar-se el cansament. Tens davant una perera rica d'esplats exquisits i al costat una figuera que en revolten per Sant Pere els infants enllepolits. Filats, fusada, fusada, tens dins la caixa tancada llençols nets de bona olor, la que els dona la bugada quan te'ls pren la morenor. Tens estornies de figues, tens pa de punta al rol, tens oronelles amigues i ets rossa com les espigues granades al pas del sol. I com jo heretada del bon temps de l'avió, una estrella mostratjada de paret blanca, forada i a tallar dona claror. Ben aix de senzillesa i aqueix noble confiar que en té l'ànima corpresa, volgut de casa pagesa, oberta com una mà. Continuació, Galilea, lloc ventós, de Llorenç Ribé. Galilea, lloc ventós, Garriga, si et cal pujar, dia de vent t'han d'anar, aferrats de dos en dos. Galilea encastellada damunt un penyal s'asseu, si puges qualque vegada, alerta a trabucar el peu. Quina escampadissa blanca de cases, vora camí, l'ametler farà sa branca, pessigolles de setí. Veuràs l'ull blau de la mà que et guaitarà d'entre els punys. Serà florit el favar i et miraran 100.000 ulls. Veuràs dins la casa estreta, entre vins bruns com un gri, nines d'ulls de violeta i cabelleres de lli. Sentiràs la xeremia, aquest ocell sense niu que porta melancolia a les festes de l'estiu. Bandejada i tota sola que allà dalt ve se son plany i l'agonia consola cantant, cantant tot sol any. Quan la boirada llenosa mullarà sos moltons qui en guarda silenciosa pastura amb els horitzons, ve com una sibil·la i torta com un arrel, una doneta qui fila sortirà per mirar el cel i en gest que amb el temps augura la filosa deixarà remugant pluja segura i la bugada entrarà. L'alta boca de la serra mama la pluja amb anhel, on acaba la terra, on és que comença el cel. I l'endemà la diada s'allevarà més brillant, com molt més amb plor rentada lluu la cara d'un infant. Vendran fresques alenades d'embat, vell amic del sol, a porgar el blat veïnades, que el molí ja infla el vol. Toca el cel amb les antenes adormides al molí. Els estels, en nits serenes, davallen a fer pa amb vi, com en lots sortits d'escola, sobre el cordam estirat, sobre el cordam qui grinyola en grinyols de ca fermat. Tothom dorm. La nit s'estimba cap avall dels penyals blaus, el caire dur d'una timba, la lluna es mou a sa faus. Pèls d'anyells i vels d'ovelles, de gotis de picarols, semblen altes les estrelles, llums que cerquen caragols per l'alterosa espinada del gegant de Galatzó, on l'herba és perfumada i exquisida a sa frescor. En foscura de caverna passa el vapor de ciutat, com una lluerna amb el llum mig apagat. Llançadora que no es dona, fent i desfent el camí que hi ha d'aquí a Barcelona i de Barcelona aquí. Allà la vida s'esbomba pels alts carrers com un tro. Aquí
en silenci de tomba, sentiràs madurar un cor que madura com fruit de sons exquisits, o qui tindrà l'aventura d'acollir-lo amb sos dits. Galilea, lloc ventós, Garrida, si et cau pujar, dia de vent han d'anar aferrats de dos en dos. Si ta vida hi posa rel i t'hi arribes a casar, contemplaràs molt de cel, menjaràs un pot de pa, tindràs un forn a la dreta, sudavant un hort en flor, tindràs una casa neta, com una copeta d'or. Ompli-la de minyonia, corona-la de ramells, i esclafirà d'alegria com una branca d'ocells.